Gràcies, president. I dic que bé que actuo en substitució de la companya Eulàlia Reguant, que segur que hagués pogut afrontar aquesta intervenció amb molta més solvència i capacitat i rigorositat que qui ho farà. Però bé, està precisament a la cimera del G20, avui a Hamburg, penso plantant cara a les polítiques del deute i bé, doncs, sort d'ella que ha pogut assistir allà, no? Jo li he de mostrar, és a dir, tothom l'ha felicitat, senyor Aragonès, jo, en canvi, he de traslladar-li la meva sorpresa. Potser, diguem-ne, no estic tan avesat a la cortesia o a l'ofici parlamentari, no? Però a mi em decep profundament que una compareixença sobre el deute acabi sent, bàsicament, un acte de transparència, perquè vostè ens ve aquí a explicar un informe que el govern ja tenia, que els grups li havíem demanat i no se'ns havia proporcionat, i per tant que la seva compareixença com a membre del govern, com a un dels màxims membres del govern en aquesta matèria, es limiti a un acte de transparència i ens vingui aquí a dir que aquestes són les dades i ara el que cal és decidir quines polítiques, doncs comprendrà que és com a mínim decebedor, perquè vostè havia de venir aquí a explicar-nos quines són les polítiques que estan fent i nosaltres, com a grups polítics, dir-li si estem d'acord o no estem d'acord amb aquestes polítiques. Però he de dir-li que em dol, i el nostre grup parlamentari ens dol, que el que vingui aquí és explicar-nos com funciona el FLA, perquè diem-ne que de llegir reials decrets encara tenim capacitat els grups parlamentaris, i per tant el que li agrairia és que vostè quan vingui aquí a parlar del FLA ens digui si el FLA és bo o el FLA és dolent, si a vostè li agrada el FLA o si el FLA no li agrada, si el FLA ens dona sobirania o si el FLA ens la treu, però no ens vingui a explicar el FLA, perquè això ja sabem com funciona, ho sabem nosaltres. I per tant, quan ara veiem que aquest informe d'anàlisi de sostenibilitat del deute, permeti'm que em tiri a la piscina, parlava de feia projeccions per finals del 2016 i per tant es dedueix que era un informe del 2016, potser hagués estat bé que els grups d'aquest Parlament haguéssim disposat d'aquest informe en el moment en què el govern el va tenir a les seves mans o com a mínim en els mesos posteriors, i que no vingui vostè a explicar-nos-el aquí el mes de juny. Potser perquè alguns són molt fusterians i potser vostè també, no? I aquella màxima de fuster que deia que aquella política que no fem nosaltres de ben segur que serà feta en contra nostra, doncs potser seria interessant que vostè aquí ens vingués a parlar de polítiques, de les polítiques que fan vostès i no de les polítiques que fan en contra nostra des d'altres llocs. Sobre el deute, a mi m'agradaria recordar la declaració del 9-N. Ja sé que deu ser paper mullat per molts dels que hi ha a la sala, però potser els que som així romàntics ens agrada recordar com va començar la legislatura. I en aquella declaració del 9 de novembre hi havia un punt final, el punt número 9, per cert, els grups, els meus companys de l'Esquerra d'ordre parlamentari no van afegir-se a votar aquesta qüestió, en què precisament es demanava que el futur govern impulsés la renegociació dels finançaments estructurats, que sobretot intentés evitar aquelles situacions de pagament excessiu respecte als tipus d'interès i que en relació sobretot a la banca resident procedís a la renegociació del pagament dels interessos. I m'agradaria saber què s'ha fet, quines polítiques s'han fet sobre aquesta qüestió. Perquè és cert que vam aprovar una moció, la 38/11, sobre auditoria ciutadana del deute, i que era una moció, jo penso, molt ambiciosa en quant a objectius, en quant a mandats i en quant a deures que posava el govern. I vostè suposo que deu tenir coneixement d'una sol·licitud d'informació que li vam entrar a març del 2017 com a grup parlamentari, en què li demanàvem que es concretés precisament tots aquells punts que es contenien en aquesta moció, com per exemple el que deia que permetre a la ciutadania conèixer i entendre el procés d'endeutament, com aquell punt que deia posar fi a l'opacitat i que permeti que en un format obert i treballable puguem accedir a les dades sobre composició del deute. Composició. Avui no... Però de forma una mica més aterrada i detallada. Quins són els processos de contractació d'aquest deute? Com estan en fase d'execució les conseqüències, els tipus d'interès, les irregularitats que hi ha hagut en tots aquests processos, si és que n'hi ha, i, per tant, quines són les mesures de control democràtic que posem sobre la taula? Nosaltres quan li hem demanat totes aquestes dades, o bé no ens les ha donat, o bé no ens ha contestat,
o bé ens ha contestat amb les dades del Ministeri, que ja les teníem i que ja les coneixíem, i per tant no hem pogut accedir a tot aquest conjunt d'informació. Per exemple, l'estudi d'impacte de la possible planificació i execució d'inversions en deute, que vostès ens diuen o sabem que tenen i no ens han donat aquesta informació. El propi document d'anàlisi de sostenibilitat que ens l'ha presentat avui, però que fa mesos que nosaltres li demanàvem. L'anàlisi d'evolució dels tipus d'interès del deute, que vostès també tenen i que no ens han fet arribar als grups parlamentaris. En definitiva, tota la informació que té aquest govern, que hauria de ser l'antecedent necessari de la comissió que estem celebrant avui, en la que doncs ens han fet una gran explicació amb dades a través de la pantalla, però que repeteixo que no se'ns ha parlat ni una sola política. I en aquest sentit m'afegeixo a les preguntes que ja han sortit de... A mi m'agradaria saber, de veritat, si quan vostès van al món a visitar els Estats Units i a buscar finançament, doncs a què van, a qui visiten, amb quin objectiu i què és el que busquen concretament, quin tipus de finançament, quina és la política en aquest sentit que vostès volen plantejar. Perquè al final, si no, ens sembla que és cert, i en aquest sentit nosaltres hem votat en contra de la compareixença sol·licitada pel Partit Popular sobre aquesta qüestió, perquè és evident que el Partit Popular no ho feia amb la voluntat de buscar alternatives a l'economia, diguem-ne, de mercat i de la financiarització de l'economia, sinó que ho feia per una mera voluntat de desgast del govern, però que és evident és que hem de començar a construir alternatives i, per tant, quan vostès visiten els Estats Units, a mi m'agradaria saber exactament què hi han anat a fer. Potser perquè, per defecte, d'alguna manera... Cortesia de l'esquerra d'ordre. Molt bé, gràcies a l'esquerra d'ordre, a vegades. Té detalls interessants. Perquè demà tenim sessió a la Comissió de la Sindicatura de Comptes i estic segur que en els informes que analitzarem tornaran a aparèixer problemàtiques vinculades a irregularitats en la reestructuració i renegociació del deute. Perquè, per posar un exemple, l'Agència Catalana de l'Aigua, quan vam analitzar l'informe corresponent, vam poder observar com, precisament, en el procés de renegociació i de refinançament del deute es havia modificat el tipus d'interès del que disposava en l'any 2011 l'ACA, en el moment en què va entrar en col·lapse, com aquesta renegociació va ser aprofitada per determinades entitats bancàries per fixar un interès entre el 4,37 i el 5% en els crèdits que té l'ACA. I aquest Parlament, a petició d'aquest grup parlamentari, va aprovar una resolució a març del 2017 en què instava l'Agència Catalana de l'Aigua a estudiar econòmicament i jurídicament una millora de les condicions de l'acord de reestructuració. I, per tant, torno al principi del que li deia. Quina feina ha fet aquest govern en relació a la reestructuració del deute? Seguim en deutocràcia o estem intentant construir algun tipus de sobirania enfront d'això? I, sisplau, senyor Aragonès, parli'ns de quines són les polítiques d'aquest govern. Volem més fla, volem menys fla, volem sortir del fla, volem ja entrar-hi de ple... Digui'ns què pensa fer el seu govern i deixem d'alguna manera de construir aquest discurs neutre sobre les dades, que en principi són dades que són de tots, no són del govern. El que és del govern són les polítiques i sobre això és sobre el que hauríem de discutir i sobre el que vostè no ha dit ni una sola paraula. Gràcies. Gràcies, diputat.